es va comunicar amb la CUP Capgirem Barcelona per fer-nos saber d'aquest manifest ni d'aquesta roda de premsa. Una altra cosa és que el que nosaltres haguéssim dit, o si haguéssim subscrit el manifest, o si haguéssim estat amb ells, però en cap cas han fet el pas. Així que cada un pot treure les seves conclusions. En segon lloc, nosaltres volem deixar molt clares quines són les prioritats de la CUP Capgirem Barcelona en relació al transport públic, en relació també al tramvia, però no només. En primer lloc, estem per la baixada del preu del transport públic, una reivindicació històrica que podem dir capitalitza la plataforma Stop Pujades i a la qual nosaltres ens sumem. En segon lloc, nosaltres estem per la recuperació de tot el servei que des del 2007 en endavant s'ha anat retallant del bus i del metro TMB. En tercer lloc, estem també com a prioritat per portar la línia 10 a la zona franca, amb totes les parades que havien establertes i que a dia d'avui encara no s'ha dut a terme. Dit això, en relació al tram, i com ja vam fer saber en una roda de premsa al gener d'aquest mateix any, nosaltres en cap cas avalarem una privatització del transport públic. Es digui tram, es digui T-mobilitat o es digui bus de nou barris. En cap cas avalarem una privatització. I a dia d'avui, el tram per la Diagonal és una privatització del transport públic. Perquè us feu una idea, la part que té TMB en el tram és d'un 2,5%. Això és la part pública del tram, 2,5%. Bastant sorprenent aquesta roda de premsa, podríem denominar-la roda de premsa Frankenstein, no perquè sigui agradable com Frankenstein, sinó perquè està agafada de trossos diferents, amb interessos molt diferents i que a més aquests interessos han anat canviant sistemàticament. Fem-nos una idea, el PSC va començar dient no al tram, després va passar a dir sí al tram. Convergència va començar dient sí al tram, després va dir no al tram. I ara diu sí al tram però no per la Diagonal. Esquerra, si no vaig errat, sempre va dir més o menys sí al tram. I el PP, en aquest sentit, igual de conseqüent que Esquerra Republicana, sempre ha dit no al tram. Ciutadans no acabem de tenir molt clar què és el que diuen. La part que també ens sorprèn és, tenint en compte, diu-nos visionaris si voleu, però que sembla que el PSC entrarà al govern de l'Ajuntament, doncs fets com que el plenari de Sants, del districte de Sants, és el PSC qui porta una proposició que diu que no es posa ni un euro al tram fins que no s'acabi la línia 10. Una proposició que tots els grups voten a favor, menys Barcelona en Comú i Esquerra Republicana. També el PSC, que si no passa res estrany, sembla, torno a repetir, entrarà al govern, també va fer pública, als mitjans de comunicació, que pensava que pel tema del tram s'havia de fer una consulta, un referèndum. Veurem què és el que diuen un cop entrin a govern, si és que acaben entrant. També serà interessant guardar en la memòria aquesta roda de premsa per d'aquí un any, mig any, 2 anys, veure la posició de cada grup del que han dit avui i del que diran d'aquí un cert temps. Nosaltres, en relació al tram, ja vam dir, en concret la roda de premsa que vam donar aquí mateix el 22 de gener d'aquest mateix any, un dels punts que vam plantejar era la presumpta adjudicació il·legal del tram, de les dues empreses del tram que tenen un mateix president, que són les mateixes grups d'empreses que el controlen. S'ha de dir, i suposo que ho heu vist per la premsa, que un dels jutges ja ha obert investigacions sobre l'adjudicació i la licitació del tram, quan es va fer, a la seva època, que ha demanat que l'AUDEF es posi en contacte amb la persona que posa la denúncia i també amb la Fiscalia Anticorrupció perquè veuen diversos supòsits d'il·legalitats en l'adjudicació. Això posa encara més ombra sobre la privatització que es va fer del tram. En relació al protocol de la Generalitat-Ajuntament, com a mínim a mi m'ha sorprès que Aina Mejías de Ciutadans digui que no sabien el contingut, doncs és bastant senzill, està penjat, de fet nosaltres ens l'hem baixat, i el que diu bàsicament és que l'Ajuntament, en col·laboració amb l'ATM, hem de dir que l'ATM el 51% és de la Generalitat, per tant és la Generalitat qui controla certs passos, estan fent diferents estudis sobre el tema del tram, i els pactes als quals arriben és que l'Ajuntament, efectivament, determinarà el traçat del tram, que la Generalitat, com a titular de la xarxa, és qui té la competència de planificació, ordenació, concessió i execució del projecte,
Tercer, que l'Ajuntament, o qui delegui l'Ajuntament, redactarà els projectes constructius. Quart, que l'Ajuntament i l'ATM subscriuen un conveni pel rescabalament de les obres financades per l'Ajuntament, així que tot indica que l'Ajuntament posarà els diners i després ja s'ho faran per tornar-se'ls. I que el Consell d'Administració de l'ATM, torno a dir el 51% de la Generalitat, adoptarà els acords necessaris per l'adaptació de les concessions vigents del tram baix i del tram besòs. O sigui que podem dir que com serà la gestió, que tot indica que serà privada, ho decidirà l'ATM. Per tant, no ho decidirà l'Ajuntament. Dit això, coses que ens generen dubtes, i pensem que són dubtes raonables. Des de Convergència i Unió sempre s'ha comentat, últimament, el tema dels busos elèctrics per la Diagonal. Doncs no sabem si ho sabeu, però hi ha 2 busos articulats 100% elèctrics que estan corrent per Barcelona i que sorprenentment no corren per la Diagonal. De fet, quan hem estat preguntant a la direcció de TMB, se'ns ha dit que no corren per la Diagonal perquè no es vol que hi hagi comparacions amb el tramvia. Aquests 2 busos elèctrics, 100% elèctrics, estan ara mateix a la línia H16, que és la línia Passeig Zona Franca Fòrum, i, com dic, sembla que no volen que hi hagi comparacions. També hi ha una altra part que ens preocupa, és que a diferència del que s'havia fet sempre, quan es fa una presentació de nous autobusos, d'algun nou model que marca alguna diferència, doncs es fa una presentació amb la presidenta de TMB, es donen a conèixer. En aquest cas s'han comprat uns autobusos de TMB que són uns autobusos híbrids articulats de 4 portes. Normalment els articulats tenen 3 portes. Aquests tenen 4 portes, pots obrir-los des de fora. Aquests sí corren per la Diagonal, però estranament no s'ha fet cap presentació pública. Hi ha uns suspicassos, però sembla que la decisió de l'Ajuntament, com han dit bastant per activa i per passiva, és una, i que tot el que pugui generar certs dubtes sembla que s'està posant a un costat. Per últim, nosaltres, com ja sabeu, TMB ja fa uns anys, perquè a més no són nous, va sol·licitar uns estudis, uns informes sobre el transport per la Diagonal, no només en relació al tram, sinó sobre la gestió del transport per l'Avinguda Diagonal. Nosaltres hem demanat aquests estudis, els vam demanar ja a principis d'any, els hem tornat a demanar aquest mes de març. Hem de dir que aquests estudis sí que estan realitzats. De fet, fins i tot La Vanguardia va publicar certs extractes d'aquests estudis i nosaltres aquests estudis a dia d'avui encara no se'ns han donat. Per tant, ens genera, com a mínim, certa desconfiança a nivell de la informació que podem anar aconseguint, que en molts casos és agafant una mica d'aquí, una mica d'allà, en altres perquè és informació pública i, per tant, sí o sí, com qualsevol de vosaltres la podem tenir, però ens genera certs dubtes de que, desgraciadament, l'Ajuntament ha pres una decisió, la decisió la té des del primer dia que va entrar a l'Ajuntament, de fet, la portada del programa, s'ha de dir clarament, i sembla que importa poc la resta de coses, siguin estudis o siguin altres possibilitats. En aquest sentit, doncs, restarem a veure com es van desenvolupant les passes que vol donar l'Ajuntament. Nosaltres continuarem defensant que si es vol realitzar el tram i es vol unir, només pot ser sent públic, per tant, s'han de rescindir les licitacions que hi ha a dia d'avui amb les empreses privades, més si hi ha l'ombra de licitació il·legal i, per tant, com sempre, defensarem el transport públic 100%. I ara, si teniu preguntes, ja us dic que en castellà no vaig a contestar, vull dir, podeu posar subtítols si voleu, però no vaig a contestar en castellà. A què creus que obeeix el manifest conjunt? Què és el que pretenen els 5 grups que han subscrit el manifest? Jo crec que és senzillament un interès de desgastar el govern. No tenen res en comú cada un d'ells. De fet, quan comencin a donar-se passes, suposo que començaran a barallar-se entre ells, uns dient que sí, els altres que no, els altres que sí, però no. Però penso que no només tenen un únic propòsit, que és desgastar el govern. És cert que ara hi ha una empresa privada o 2 empreses privades amb el mateix president que fan l'explotació de la línia, perquè en el seu moment van ser els que van construir la infraestructura. No veieu una oportunitat en el fet de que la infraestructura es construeixi des de l'administració, és a dir, que sigui l'Ajuntament? De fet, no són 2 empreses. De fet, són 3 empreses, o sigui, són 3 grups d'empreses. Una empresa que és FCC amb Bankia i amb 3 grups de pensions privades, no recordo exactament la paraula, internacionals,
està Alstom i està Moventis Moverfia, que és una empresa de transport privat, d'autobusos, de fet, en general. I aquests tres conglomerats controlen les dues parts del tramvia. Tenen el mateix president. Hi ha parts, com a mínim, sospitoses, que és que en l'adjudicació algunes d'aquestes empreses no estan. En l'adjudicació de la licitació, que és un dels punts en els quals la denúncia està basada. Per tant, no. Per nosaltres, jo hem dit per activa i per passiva, o sigui que les arques públiques financin el transport i que finalment la licitació i per tant els beneficis recaiguin a l'empresa privada, doncs això el que fa és converteix les administracions en un recaudador d'impostos per després traslladar-los a mans privades. No hi estem d'acord en cap cas. El recorregut d'enllaç, ara mateix es faria amb un autobús que és el número 7, que és el que enllaça els dos tramvies. No ho fa per la Diagonal i que no conegui que hi ha ningú que faci servir aquest mitjà de transport, agafar un tramvia, després el 7 i després tornar a agafar l'altre tramvia perquè és absolutament inviable que hi ha això fa que tingui sentit l'enllaç d'un tram amb un altre a través d'un autobús i t'ho pregunto com a experts en transport. Jo diré que mai hi ha hagut un autobús que faci tota la Diagonal. Dit això, reflexionem per què mai hi ha hagut un autobús que faci tota la Diagonal recta. Bueno, però això són els estudis de demanda que al final farà l'ATM, vull dir, no els farà ni l'Ajuntament perquè aquí les dades és l'ATM. Però em refereixo a l'ATM, no ha tingut mai en compte la demanda que podria tenir un autobús tot per la Diagonal. Estrany, no? Que no ho hagin pensat, o potser sí ho han pensat. I potser no hi ha una demanda massa gran. Jo no l'he vist, però com a... coneixent una mica el Panyo i com que he conduït bastant autobusos per la Diagonal, sí que sempre ens ha sorprès que mai hi hagi hagut un autobús per la Diagonal sencer, sinó que baixa per... Els veïns també sorprenen. I no crec que... vull dir, no és d'ara, no ha existit mai, no és perquè ara diuen no, ara ho anem a fer, no ha existit mai. Bueno, si no hi ha més. Si existís aquest autobús, es podrien inaugurar les dues línies de tramvia i les concessions, com es demana? Les concessions, si no vaig errat, s'acaben el 2032. Això és el que per nosaltres ens genera la preocupació de que, per molt que des de l'Ajuntament es digui no, intentarem que la part pública sigui més gran, cosa que no seria complicat perquè a dia d'avui és un 2,5%, fa inviable, si no és que rescindeixes les licitacions privades actuals, que aquest tram per la Diagonal ara mateix pugui ser públic, perquè bàsicament, què implicaria? Que just arribaries a la Diagonal, hauria de baixar el personal que porta un i agafar un altre, vull dir, ho fa bàsicament inviable si no és que estàs disposat a rescindir els contractes privats que existeixen a dia d'avui. Si és així, nosaltres endavant, som els primers que estem defensant que rescindeixi el contracte de la T-Mobilitat amb la Caixa. Això són diners. Sí, són diners, però nosaltres pensem que és millor apostar per lo públic i no per lo privat. Per molt que a curt termini et costi més diners. La T-Mobilitat és un gran exemple. La T-Mobilitat, posar en marxa la T-Mobilitat la primera corona, que en principi diuen que al novembre d'aquest any la posen en marxa, costa 60 milions d'euros, que ha de finançar el que és l'ATM, que és Generalitat, Ajuntament i Barcelona. 60 milions d'euros. Aquest Ajuntament té un pressupost de 2.600 milions d'euros. No semblen massa calés, no?, per privatitzar. Potser és que hi ha altres interessos darrere, tenint en compte que qui porta la T-Mobilitat al boc gros és la Caixa.